hem localitzat una part de l'escarpa, que seria la mateixa, que es va localitzar a la zona de l'ascensor, a la zona interior, i semblaria que tindríem, s'ha d'acabar de confirmar, el que seria la contraescarpa i el fossat, que trobarien al mig. Perquè, bueno, per temes de seguretat estem molt restringits, però bueno, estem acabant d'excavar per veure si podem arribar a trobar materials ceràmics que puguem associar aquestes estructures i que ens permetin datar-ho. A part d'això, doncs, s'han localitzat també altres estructures. És una zona que evidentment té molta vida durant molt de temps i hi ha diferents fases constructives que ara estem doncs, acabant d'excavar per saber exactament a quin període les hem de col·locar. Són estructures, algunes que van relacionades també amb el desguàs d'aigües, com seria aquest rec que tenim aquí.